Benvinguts a la quarta càpsula de vídeo que, com sabeu, farà referència al tema 6 i és una càpsula de vídeo molt introductòria. A lo millor us serà sorprenent perquè no hi haurà gairebé ni conceptes teòrics per desenvolupar, sinó que el que vull és explicar-vos una història que us faci pensar, que us faci reflexionar. La idea bàsica és que en els darrers anys, en educació, en recerca educativa sobretot, doncs, es considerava que una recerca havia d'estar en un dels tres paradigmes científics doncs, clàssics. Un paradigma de caràcter molt positivista o tècnic, un paradigma de caràcter hermenèutic, interpretatiu, i un tercer paradigma de caràcter sociocrític. Les consideracions generals de cada paradigma les farem a classe amb les metodologies corresponents, però el que vull en aquesta càpsula de vídeo és fer-vos a pensar que moltes vegades d'una mateixa realitat es poden fer els tres enfocaments: un enfocament positivista, un enfocament hermenèutic i un enfocament sociocrític. Doncs comencem amb la història, que intenta il·lustrar això. Com sabeu vosaltres, ja fa molts anys, les comarques de Girona estan una miqueta preocupats perquè la línia d'alta tensió que ha de creuar els Pirineus i connectar Espanya amb França doncs ha de passar per algunes comarques de Girona. En diuen la MAT, la línia de molta alta tensió. Això vol dir una afectació en el territori molt important, perquè doncs, s'establiran uns panells, uns pals amb amb uns cables d'alt voltatge, etc. Una afectació sobre el paisatge força important. Està clar que, a més, les comarques de Girona, l'Empordà, la Selva, en moments determinats de l'any, sobretot per causa del turisme i així, doncs, té un dèficit important de consum elèctric, i el consum elèctric actual doncs, no pot proporcionar la demanda doncs, que el sector turístic a vegades doncs, exigeix. Hi ha molta gent amb segona residència o hi ha molta gent doncs, que en èpoques de Nadal o en èpoques sobretot d'estiu doncs, van de vacances a les comarques de Girona i això equival lògicament aquesta arribada de gent a un consum elèctric molt elevat. Bé, tota aquesta història que té a veure, doncs, des d'un punt de vista positivista, des d'un punt de vista científic, hi ha multitud d'estudis que demostren amb números, amb xifres, amb quantitats, que és un problema real la manca d'energia en aquestes èpoques determinades de l'any en les comarques de Girona. I aquests estudis quantitatius científics que demostren doncs, una manca de voltatge evident, una manca d'arribada d'energia evident en aquestes comarques, doncs, justificarien que la MAT, la línia d'alta tensió, doncs, passés per allà i alimentés d'energia en les comarques aquestes necessitades. Des d'un punt de vista positivista i numèric, doncs, això seria una realitat científica. I s'hauria de fer, a més, pel bé comú, pel bé de la majoria de persones que doncs, estan patint aquest problema. Però això mateix, que sembla tan obvi, tan evident, es pot veure d'una altra manera. Per on passarà la línia d'alta tensió? Si hi ha diferents granges o hi ha diferents finques ramaderes, jo voldré que passi per la teva, però no per la meva. Perquè, esclar, si passa la línia d'alta tensió per la meva finca, això és una afectació brutal, que baixa el preu de la meva propietat i potser pot tenir conseqüències pel voltatge i així. Un altre exemple. Imagineu que una família, amb els estalvis de tota la seva vida, han aconseguit doncs, comprar-se un petit apartament o una petita segona residència en una d'aquestes comarques de Girona. Invertint-hi tots els estalvis de la vida, tota la vida, amb el somni d'aquella família que era tenir doncs, una caseta
a l'Empordà. Ara imagineu que es decideix, pel bé comú, que la línia d'alta tensió passa a 100 metres de la teva casa. Això, com comprendreu, és haver llançat tots els diners que aquella família havia estalviat, perquè el valor d'aquella caseta, del somni d'aquella família, s'enderroca en aquells moments pel pas de la línia d'alta tensió. Clar, això és un punt de vista, si voleu, molt particular, molt personal, molt de la realitat bàsica de les persones. No és el bé comú, no és el bé general, però està clar que d'aquí també se'n desprenen uns coneixements i unes lliçons més relacionades amb els sentiments, amb la individualitat, amb la subjectivitat de les persones. Seria un plantejament del problema des d'un punt de vista més hermenèutic, més fenomenològic. Però hi ha un altre punt de vista. I l'altre punt de vista és, cal que fem del temps d'oci i del turisme un equivalent a un gran dispendi de consum energètic? Cal que tothom, quan tingui doncs, uns certs estalvis o una certa capacitat de viatjar, vagin als mateixos punts turístics? Es pot fer un altre plantejament sobre el que és l'oci i el turisme? No es pot plantejar un oci, un turisme, un passar-s'ho bé en família que no equivalgui a una despesa energètica increïble, amb la qual cosa potser no hauríem d'estar plantejant-nos aquestes infraestructures? Clar, aquest és un plantejament que en podríem dir sociocrític, que trenca amb la dualitat anterior del bé comú o les dificultats de cada família, més de caràcter subjectiu, del pas de la mat per aquelles comarques. Això seria un plantejament trencador, diferent, un plantejament crític sobre si realment aquella és la millor solució possible. Bé, això és un plantejament, com veieu, d'una problemàtica quotidiana vist de tres punts de vista. És un punt de vista tècnic, general, quantitatiu, un punt de vista hermenèutic, subjectiu, particular, i un punt de vista crític, trencador, més polític, ideològic. I penseu que això doncs, és el que se'ns exigeix també en educació. Sobre una mateixa realitat podem fer recerca educativa amb un dels tres paradigmes. I molt probablement vosaltres com a docents hi estareu involucrats amb un o altre paradigma. I penseu, per últim, que això que us he explicat és molt més comú que no pas el que vosaltres us imagineu.